Ens trobem davant d'una de les peces més singulars de l'art ibèric a Catalunya, feta en baix relleu. Aquesta tècnica requereix suports relativament tous, com les pedres calcàries o, és el cas present, pedres sorrenques. L'estela mostra el caràcter guerrer de les elits eusetanes, anteriors a la conquesta romana. S'hi representa una escena figurada emmarcada per una decoració amb motiu d'espina de peix. A l'escena central, dos personatges lluiten vestits amb túnica curta i amb un cinturó del qual penja una beina per al punyal. El guerrer de la dreta agafa el cap del seu rival i el braç esquerre del vençut potser porta un escut. Tots dos guerrers sembla que morin en la lluita. Una llança toca el ventre del guerrer de l'esquerra i l'altra el cap del de la dreta. Sota els combatents, un llop, depredador natural, mira a la dreta simbolitzant el desenllaç de l'acció i el trànsit de la mort en combat. Trobada l'any 1915 en un terreny pròxim al jaciment del Camp de les Lloses, fou restaurada i encastada al Mas Rimbau el 1926 i posteriorment fou traslladada al MEP, on ha estat objecte de dues restauracions més. Aquestes circumstàncies justifiquen la pèrdua de diversos fragments originals de la peça.